El xop més vell de la pollancreda es va morir. Temps ha que malaltejava. Ara que hi ha una fulla, ara una altra. L'avi xop s'anava quedant a poc nu sota el sol. Els ocells abandonaven de mica en mica el recer, abans verd i poderós de les seves branques. Defugien fatigar-lo, o potser era por de la feblesa del xop. El vell ja no els protegiria amb eficàcia contra les llevantades. I el moribund es va trobar un dia en solitud, sense cants. La gralla era l'única a fer-li, de tard en tard, una visita. Arribava de nits i espantava el xop amb l'aleteig del seu plomatge negre. Li contava disbauxes de les cors de la lluna, follies dels núvols, mesquineses de l'amor d'Oberó. Bressolat per la xerradissa malèvola, l'ancià encetava una becaina. La gralla el picotejava aleshores amb el maligne bec vermell, fins a despertar-lo, i el vell la va avorrir i la temia. «Què fas, xop?», li preguntava tot passant, a la matinada, l'oratge llevat de fresc. «Sí, mira, la cloc piu», responia invariablement el filòsof. I fent-la es va morir. Tota la nissaga el va plorar amb un plor d'arrels molt harmoniós, sense enfarfec, molt íntim. El gripau, l'herba, la rosada, Titània i, fins i tot, l'engruna de riera que passa, esgarrifada i prima, a frec de tronc, s'associaven al dol de la pollareda. «Jo sí que la graia li va ser la fi», judicava el gripau. «Tant se va», atenuava la rosada. «Una hora o una altra s'havia d'acabar aquella existència ufanosa». «Tots són mortals», afegia amb resignació l'herba de mil veuetes. Titània va murmurar en anglès una ejaculatòria, i quan puja l'herència de l'avi, va inquirir en Jaume Topou. Un cop els xops es varen quedar sol. «Xxxt! No tens respecte davant la seva carcassa. Encara hi ha els infants», va remugar Madona Pollanca, la muller, deixant ara els interessos. La bona mare es dirigia després als plançons i manava: «Repasseu, fills meus, la lliçó d'avui. Pertanyen a la família de les salicàcies i cadascú de nosaltres té dret a un nom genèric en llatí. Populus nigra», recitaven els menús. «Nigra, germans», corregia sense motiu el més llest i més estudiós d'ells. «Ja ho deien, ai, ai», es varen defensar els altres. L'amo pagès arribava. «Ja és mort del tot», va dir mirant l'avi xop. «En caldrà renovar-lo», i amania amb molta calma la destral.